Y en Aielo de Malferit se ha celebrado una nueva cita con el deporte. En esta ocasión se trataba del 24 horas de tenis y pádel que ha organizado el Club de Tenis Aielo con la colaboración del Ayuntamiento de la ciudad. Un evento que ha tenido una buena acogida entre los jugadores locales. El cap de setmana del 10 i l'11 de juny passat es va celebrar en Aielo de Malferit el 24 hores de tenis i pàdel de la localitat. Hem organitzat un poc les 24 hores de tenis i de pàdel d'aquest any, en qual la gent havia demanat el poder fer unes 24 hores un poc més elevades de nivell i ho hem intentat i la veritat que la participació ha sigut grata. La cita va tindre lloc en el poliesportiu municipal. La participació local va ser nombrosa. Pel que respecta al tenis, el guanyador va ser José Doria i el subcampió José Ortiz, els dos membres del Club de Tenis de Aielo de Malferit. En pàdel, els guanyadors de les dues primeres categories van ser Carlos i Super i els finalistes Juanma i Ernesto. En la tercera categoria van ser guanyadors José Colomer i Quique Gandia i finalistes Nacho i Ernesto. Segons Santi Vidal, organitzador de l'esdeveniment, ja feia temps que els membres del club de tenis demanaven que s'organitzara un 24 hores, ja que fins ara les competicions havien sigut de menor categoria. Ha hagut diversos anys que vam organitzar, però per falta de gent i això hem deixat les 24 hores per fer. No podíem acudir a fer unes 24 hores sense que haguem parelles. Enguany hem intentat organitzar un poc més i gràcies a l'Ajuntament que ens ha apoyat una miqueta hem pogut fer les 24 hores. Enguany, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament, han aconseguit organitzar un event en el que han participat 20 jugadors de tenis i 10 de pàdel amb molt bon nivell, especialment en les categories de segona i tercera. N'hi ha en pàdel sobre 20 participants i en tenis sobre 10-12. Les categories en les que es podia participar eren tenis absolut, pàdel absolut de primera i pàdel absolut de segona. Les inscripcions tenien un preu de 15 euros per les persones no residents en Aielo i de 12 euros per als veïns de la localitat. La veritat que la participació ha sigut gran, n'hi ha un bon nivell de segona i de tercera està molt bé, la veritat. Falta un nivell de primera que a veure si l'any que ve intentem posar diners i poder portar un nivell de primera. Els premis van consistir en un trofeu material esportiu per als guanyadors i finalistes, un event que des del Club de Tenis d'Aielo esperen poder repetir l'any que ve i segur comptant amb la col·laboració de l'Ajuntament.